Seguim ara amb Pere Joan Pons. Com estàs? Beníssim, no? Això és Quant una de meravella, temps? no? Ho hem comentat abans, que aquest Fa congrés temps que no m'ho ha veia, estat no? de retrobament, no? Ho necessitàvem, veritat? Jo crec que la gent necessitava poder-se abraçar, poder-se tocar, compartir algunes idees, compartir simplement sensacions i tornar a tenir sensació de que són, com sempre, la família socialista física, no? Perquè jo també ho he viscut, no? Han fet moltes reunions telemàtiques, moltes reunions on no ens hem vist i ha estat dur, ha estat molt dur, ha estat dur. Diputat, després d'aprovar els pressupostos generals de l'Estat, supos que un es queda amb una tranquil·litat de dir que aquest projecte va de debò per a Espanya. Jo crec que els pressupostos generals de l'Estat tenen una doble cosa. No? Primer, que són uns pressupostos que ajudaran a la recuperació i que, a més, ara ho parlàvem amb Paco Aldecoa, no? que ha participat abans a un dels debats, i és que inclouen per primera vegada uns fons de recuperació que són també un projecte comú de tots els països europeus per sortir millor de la crisi. Per tant, me semblen uns pressupostos que donen molta tranquil·litat, però que a més són un projecte molt mancomunat també, no? Perquè inclouen aquests fons europeus que són una oportunitat de transformació de la nostra vida. I en Marc Pons ho deia abans, no? Que en 20-30 anys en el col·loqui deia que hem d'abandonar les energies fòssils i hem d'anar cap a una altra cosa. Els fons de recuperació i els pressupostos generals de l'Estat són una base per a aquesta transformació. Que ara està sent, com deien les maneres, un moment difícil a nivell conjuntural perquè hi ha inflació, perquè hi ha preus que pugen, sí. Però aquests pressupostos són, i ho vaig dir l'altre dia en comissió, són un moment per a Espanya d'estabilitat política que també dona estabilitat econòmica per se. Perquè sense pressupostos no hi ha polítiques públiques. Això ho hem de tenir molt clar i de vegades costa explicar-ho. No són només números. Darrere aquests números hi ha una intencionalitat, un full de ruta d'una sèrie de polítiques que s'han de poder portar a terme. És dir, els projectes generals de l'Estat són la teva carta de presentació com a formació política. Són, no hi ha, com se sol dir, no? Són el que apareix. I per tant aquests pressupostos són exactament d'això. Més polítiques públiques, més inversió, més despesa social, inversions que aniran després, diríem, que seran porosos en els territoris per transposar aquesta política que ha de ser més ecològica, més digital, més verda, més transformadora. I per tant jo crec que són, efectivament, són el que apareixen en aquests pressupostos. Moltes d'aquestes qüestions les hem discutides avui, des de fa dies, de fet, a través d'aquesta ponència, de la qual Pere Joan Pons n'és el coordinador, i per això també volíem que ens acompanyés en el canal, perquè ens expliqués aquests 4 eixos sobre els quals pivota aquesta ponència que avui s'ha acabat en les comissions de polir, una ponència política amb 4 eixos que són valors, democràcia del segle XXI, sostenibilitat, transició i futur de model productiu, la consolidació del benestar i els drets socials i PSIC-PSOE, una organització al servei de la societat de les Illes Balears. Per què aquests eixos? A on volem anar com a partit? Jo crec primer de tot que jo he coordinat la ponència, però la feina ha estat impressionant de moltíssima de gent. Més de 30 persones distribuïdes entre diversos eixos han coordinat cada pota que has comentat. Després, aquestes persones han posat en comú amb molta altra gent i si en això li sumes el que s'ha dit avui de matí d'horitzons de futur, jo tinc una sensació que hem elaborat un document després de més d'un any i mig de feina amb més de 100-150 persones. Molt participat. Per tant, és un document que ha participat molta gent, que no és un programa electoral, i jo me quedaria en 4 idees. Primer, li hem donat molta importància en aquesta guerra cultural dels valors que estan veient. I, per tant, s'ha accelerat després de la pandèmia, però les idees contra els populismes, contra aquesta cultura, diríem, que hi ha una espècie d'enemics, més polítiques d'esquerres i més polítiques socialdemòcrates. Després, davant aquesta transformació, quin projecte per a Balears? I l'hem començat a dibuixar, aquest model de transició, amb més qualitat en el turisme, amb més aposta per les energies sostenibles o transformadores o neutres, amb una millor qualitat dins el treball, amb una ocupació més digna i després també amb una cosa que m'ha semblat molt important en el tercer eix, polítiques sobretot per joves i per la gent gran, amb polítiques d'habitatge, etc.
I després la part que jo crec que és més emergent, que no en parlem gaire, però que en parlarem molt en aquests propers mesos i que n'hem començat a parlar, en Rosario, que ha fet la masterclass, que és la superpoblació. Tenim una comunitat que és una comunitat atractiva, d'èxit, però on conviuen, no? Jo sempre ho dic, com un sàndwich, no? Conviu el turisme residencial, el turisme de masses, conviu un turisme flotant, conviu el turisme també que treu gent per fer feina, conviu també molta gent que ve perquè li sembla meravellós viure aquí. Tot això ens posa reptes i les hem de gestionar, i això és la superpoblació, amb millor finançament, amb millors serveis, amb una forma de fer les coses diferent, i per tant jo crec que ens enfocam. Ara ens toca començar a preparar el programa electoral per 2023. Que aquest és un partit molt viu, molt actiu, ho demostra també les esmenes que s'han presentat i que s'han debatut, que s'han tractat avui a les diferents comissions. Quina valoració me'n faries? Jo crec que ara he passat per totes les comissions, perquè també he intentat anar als col·loquis, i crec que el més important és que estan molt vius. Han fet un any i mig de debat entre els horitzons de futur i aquesta ponència, avui ha seguit, i jo crec que això és el més important, que hi ha debat, que hi ha controvèrsia, que hi ha diferents punts d'opinió, però que tenim un debat sa, viu, i que ens ajuda a progressar. Jo crec que això és el més important, i el més important també és que seguirem debatint i tenint hores i hores per compartir i per estar en desacord quan faci falta per al programa electoral del 2023. Jo sé, Pere Joan, que t'agrada molt la música. Jo m'agradaria que poguessis afegir alguna cançó en aquesta llista de Spotify que tenim en aquest congrés. Que puguem afegir? No ho sé, jo m'agrada molt tot tipus de música, però he de dir que he posat entre les persones així emergents en la meva llista Anna Maria Hein, que és una atleta que té una part alemanya i una part mallorquina, que reflexa molt bé el que és aquesta illa, i qualsevol de les seves cançons d'aquest nou disc que té l'afegiria. N'he posada una, però aquest estiu la vaig escoltar a les bodegues Mesquí de Mora, a un espai meravellós, amb uns vins ecològics, i me va deixar bocabadat. Però crec que aquesta és la que afegiria, si em pogués afegir més, aquestes cançons. I clar, després, com a tota persona que li agrada el jazz, qualsevol d'en Miles Davis, d'en John Coltrane, en Cosme, em va posar una d'en Django Reinhardt, jo em posaria qualsevol, sobretot, però els que més m'agrada, sempre ho dic, és en Miles Davis. Gràcies, Pere Joan.